Benvingudes, benvinguts i moltíssimes gràcies per haver triat el taller de Dones, Memòria i Relats Col·lectius. Tenim ara 90 minuts per a veure de què va tot això. I res, només abans volia només comentar que la meva especialitat no és literatura, això vull deixar-ho clar. El meu camp d'interès acadèmic és la sociolingüística, però vaig pensar que volia fer un taller com este perquè l'any del centenari de Maria Aurèlia Capmany, jo he estudiat, com ja acabem de comentar, Filologia Catalana a la Universitat de València, i l'any del centenari de Maria Aurèlia Capmany, jo vaig pensar, qui és Maria Aurèlia Capmany? No tinc ni idea, quin nom més llarg. I vaig començar a buscar informació i vaig descobrir que Maria Aurèlia Capmany era un personatge superpotent, molt, molt interessant, em vaig comprar un parell de llibres, em va agradar moltíssim, i aleshores vaig tindre la idea de com, fer alguna cosa per al centenari, d'acord? D'última hora, no? Com a nova fan de Maria Aurèlia Capmany. Aleshores vaig pensar en el taller de Maria Aurèlia Capmany, el vaig portar a veure el meu company també, David, de Ginebra de la Universitat de Jerusalem, i després, com que ja no era el centenari de Maria Aurèlia Capmany, el vaig anar com modificant, i vas decidir portar-lo amb això que tenim els que estem a Europa d'Erasmus Mobilitat, que ara mobilitat tampoc en tenim, però vas decidir portar-lo de gira per les universitats de les companyes i els companys de la xarxa. Aleshores, amb això el que volia dir abans de començar era que el taller ha anat canviant molt i, per tant, pot anar canviant molt més encara. Aleshores, és un taller com molt flexible que vull per això compartir amb vosaltres, i a partir d'ací ja veureu que es pot adaptar, etc. Va començar presencialment i ara l'he traduït, no, al plànol digital. I això, així és com el veurem avui. Vaig a compartir un moment. Podeu veure Dones, Memòria? Molt bé. Per tant, el taller, el nom del taller és Dones, Memòria i Relat Col·lectiu, i el que farem, així tenim en primer lloc els objectius, el que vaig a fer és agafar l'obra de tres autores, Mercè Rodoreda, Maria Aurèlia Capmany i Montserrat Roig, i a partir de l'obra d'aquestes tres autores, el que farem és una identificació i una anàlisi de l'evolució social que van viure aquestes autores en concret, d'acord? Vaig elegir les tres autores, Mercè Rodoreda, Maria Aurèlia i Montserrat Roig, perquè s'entén que és un primer contacte, no, en les dones escriptores en literatura catalana. Aleshores vaig triar el segle XX i aquestes tres autores, però òbviament es pot, el model del taller es pot adaptar a altres autores. I els segons o els objectius més generals del taller o les meves intencions serien que veure com el discurs literari ens pot servir no només com un fenomen estètic, sinó també comunicatiu, i per crear i transmetre la nostra realitat històrica i social del moment que vivim. I després, òbviament, fomentar d'alguna forma en el nostre alumnat, però també per a nosaltres mateixa, la capacitat d'imaginació, d'abstracció i de, a partir de la literatura, representar i interpretar el món que vivim o també el nostre passat històric i social. Amb això, l'estructura del taller és una primera introducció. Després el que farem és conèixer les autores que hem triat per al taller i després una posada en comú. La posada en comú pot donar per a molt, ara veurem com anem de temps, però això ara després en parlarem. I per últim, el que farem és reconstruir aquest relat col·lectiu a partir de fragments de les obres d'aquestes autores. El que farem és reconstruir quin va ser el seu context històric, quin va ser el paper de la llengua, del català, i quin paper va jugar la ciutat o l'exili, en el cas, per exemple, de Mercè Rodoreda, i el paper de la dona i com elles van viure aquestes quatre com temàtiques principals, d'acord? Aleshores, a partir dels fragments, reconstruirem un relat col·lectiu que ens expliqui o que ens doni una panoràmica de com eren aquestes quatre qüestions. Per tant, primera pregunta,
quins o quines autors o autores catalanes coneixeu. Per tant, penseu que sou alumnat de català i vos demanaria que escriviu pel xat les autores o els autors que penseu que coneixen els vostres alumnes i les vostres alumnes, d'acord? Podeu anar compartint Rodoreda, internacional, sí, sí, Quim Monzó. Roig, sí. Jaume Cabré, sí, sí, molt conegut i molt traduït a l'alemany i molt popular així a Alemanya. Aleshores, això vull dir Joan Fuster, molt bé que l'hem també conegut un poc més esta setmana. Amb això vull dir que la primera vegada que vaig fer el taller amb les tres autores la vaig fer a l'Autònoma de Madrid, a la TPC, i la gran majoria d'autors que van aparèixer eren homes. I això ha anat canviant, cada vegada que ha anat fent el taller han anat apareguent més dones. Aleshores, crec que això és una cosa que podem celebrar. Però sí, vaig pensar, què passa si hi ha un alumne o una alumna que no coneix res de la literatura catalana, no coneix ningú autor, ninguna autora, què farà? Aleshores, entenem que anirà a preguntar a el nostre amic, enemic, Google, i buscarà millors llibres de la literatura catalana, no? Serà com una primera aproximació. Normalment és la primera, a vegades és perquè t'ho recomana un amic, una amiga, però això pot ser una de les aproximacions. Què es trobaran? És una mini investigació, òbviament, però vaig veure què es podien trobar. Em vaig trobar en primer un article de Núvol, de Carles Camps Mundó, que jo no el conec, no sé si algú de vosaltres el conec, no tinc un problema amb el pobre Carles, però veureu com la selecció que ha fet ell, a Núvol, que és una revista de prestigi, de cultura, la selecció que ha fet inclou 92,5 homes i 7,5 autores. D'acord? Això, què passa? Que si jo no conec i el meu primer contacte a la literatura catalana és aquest article, bé, hi ha moltíssimes més opcions d'acabar llegint un home, no?, que una dona. Només amb això. I només com a curiositat, cap al final de l'article, ell fa com una autocrítica. Jo dic, ara ve l'autocrítica, bé, bé, dic Carles, anem ben encaminats. I diu, soc conscient de la polèmica del llistat que he fet, jo dic, bé. I diu, sé que he inclòs obres escrites en castellà per autors que són catalans. I jo pensava, òbviament em va decepcionar perquè vas dir, bé, la polèmica no era la que jo em pensava, era una altra, que era això, que tenim molts més homes que dones. I què passa? També vas pensar, Wikipedia serà la nostra amiga. Però tampoc. Ens trobem amb un 95,4 obres d'homes, d'autors, i bé, no vaig a fer la resta perquè he vist que no està. No puc fer matemàtiques molt ràpidament, però veurem que tenim moltes menys dones. Per tant, bé, pensem, podem, com a conclusió, crec que això demostra que si confiem, no?, Google, o confiem les formes naturals de conèixer o d'apropar-te a una literatura per a que desconeixes, podem caure en el perill en el cas de la literatura catalana, que arriben a obres o a les perspectives masculines, en aquest cas. I així tinc una frase molt llarga, però és que crec que millor que ho diu Maria Mercè Marçal, no ho diré jo, aleshores és una frase que ho explica molt bé quin és el problema amb tot això, i diu, no hi ha genealogia femenina en la cultura com no hi ha genealogia femenina en les famílies. Dit d'una altra manera, si entenem la història com aquell relat que se'ns ha transmès per tal de donar sentit al passat i que ens ha permès identificar-nos com a éssers pertanyents a una col·lectivitat i a una cultura, haurem de convenir que en la versió canònica, tant el protagonisme com el punt de vista narratiu
correspon exclusivament al sexe masculí. Diu, tot i que sovint el narrador es disfressa darrere de l'omnisciència i la pretesa objectivitat que permet la gratificant perspectiva de Déu. No? I això és molt interessant perquè sí que és veritat que veiem una tendència a pensar que la literatura d'homes és per a, tant per a homes com per a dones, no? És la perspectiva neutra, i la literatura escrita per dones durant molts anys, i això està canviant, òbviament, però durant molts anys ha sigut vista com a literatura per a dones o literatura femenina. D'acord? Aleshores, amb això se'ns estem perdent la perspectiva o el relat de la meitat de la població mundial. Aleshores, òbviament és una cosa que els que som professors i professores de llengua i de literatura hem d'intentar incloure aquestes veus que han quedat fins ara d'alguna forma marginades a aquest relat del context històric català. Molt bé. Amb això, això també és per a l'alumne de català, són tres conceptes que crec que és molt important, que són molt importants per a entendre el taller, i seria el concepte de relat, de memòria i d'imaginari col·lectiu, d'acord? Només tenen les definicions, conjunt de valors, normes, històries i símbols que formen part d'una cultura diferenciant-la de les altres, això seria l'imaginari col·lectiu. Aleshores, després de fer, ordenem les definicions i les relacionem amb els conceptes, i apareixeria una cosa així. Tenim el relat, la narració estructurada, en la qual es representen uns fets mitjançant el llenguatge, la memòria. I això és important perquè la paraula memòria pot quedar perduda en la traducció, no? Perquè entenem que memòria és quan recordes una cosa, però també la memòria, i sobretot la memòria de la que parlem en aquest taller, és sobretot la segona definició, no? L'esforç conscient de grups humans per trobar-se amb el seu passat, valorant-lo i tractant-lo amb especial respecte. I això és la memòria que volem fer a aquest taller. D'acord? És aquesta necessitat de retrobar-nos amb el passat i reescriure determinades històries per incloure, ara sí, la veu de les dones escriptores. I després tenim també la part de l'imaginari col·lectiu, que és el conjunt de valors, normes, històries i símbols, etc. Amb això també entenem que el relat el que farà és crear memòria, i les memòries que tenim, o la memòria que tenim, formarà part del que configura el nostre imaginari col·lectiu. D'acord? Fins ací, què és el relat col·lectiu? Què és el que, quan parlem de relat col·lectiu, és el que volem dir? I tenim este dibuix de Remedios Varó, que crec que a mi, sincerament, m'agrada moltíssim i crec que és una molt bona visualització de què és el relat col·lectiu. Es diu brodant el mantell terrestre, i tenim aquestes criatures de ficció, diria jo, que estan d'alguna forma teixint el que Remedios Varó diu que és el mantell terrestre, d'acord? I aleshores entenem que el relat col·lectiu és bàsicament el que teixim amb les nostres paraules, amb els nostres relats, amb el que contem, amb el que expliquem. I a partir d'ací, i si cada vegada més es troben incloses totes les veus d'una societat, tindrem un relat col·lectiu, òbviament, molt més ric i molt més complet i inclusiu. Per tant, les nostres tres autores. Tenim a Mercè Rodoreda, tenim a Maria Aurelia Capmany i tenim a Montserrat Roig. El que farem ara és, el grup de l'alumnat el dividirem en tres grups d'especialistes. D'acord? Entenem que no són, que no les coneixen o no coneixen la seva vida i obra, i el que farem és unes activitats per a que quan acaben aquestes primeres activitats seran com especialistes de l'obra de Mercè, de la vida i obra de Mercè Rodoreda, especialistes de la vida i obra de Maria Aurelia Capmany, etc. Tenim el grup d'especialistes 1, que serà Mercè Rodoreda. Ara el que faré és dividir-vos en tres sales. La sala 1 sereu el grup d'especialistes de Mercè Rodoreda, en aquest cas. Després tenim el grup d'especialistes 2, que sereu els especialistes d'obra de Maria Aurelia Capmany, d'acord?
I per últim tenim els grups d'especialistes 3, que segueix els especialistes de l'obra de Montserrat Roig. Amb això, la pregunta... I ara què fem? D'acord? Ara què fem? Tenim el xat, vos passe el Padlet, que hem manipulat ja a la sessió anterior, però que ara ha tornat a desordenar. I si entreu al Padlet... Ui, què ha passat? Un segon. Si entreu al Padlet, veureu el que és una, el que vaig traduir al plànol virtual, com ja vas dir, d'esta exposició. El que vos recomano que jugueu amb el zoom de la pàgina. Si l'allunye, el que veureu és que tenim un fragment de Mercè Rodoreda per als especialistes de Mercè Rodoreda i per a les especialistes, després Maria Aurelia Capmany i Montserrat Roig. Què és el que heu de fer? Per ordre, així teniu, haureu d'anar a la biografia d'aquestes autores i haureu d'ordenar els paràgrafs. Estan desordenats els fragments. Teniu també seleccionat en negreta les paraules claus, però també podeu fixar-vos en les dates, que òbviament sempre ajuden. Aleshores, heu d'ordenar la biografia, heu de llegir-la també en vertical, no?, que en diuen, i a partir de la biografia desordenada entenem que ja coneixeu la vida d'aquestes autores i a partir d'ahir haureu de passar, jo també us aniré indicant pel xat, haureu de passar a ordenar i organitzar les fotografies que teniu. Així, veieu que teniu totes les fotografies. Aleshores, el que hem d'aconseguir és, a l'autora tenim la biografia ja ordenada i després totes les fotos, totes les imatges i vídeos i obres que corresponen a aquesta autora. Per tal que els altres grups d'especialistes, quan entren al Padlet, puguen conèixer a l'autora, que en principi no era l'autora que els ha tocat a ells, i que tinguin una primera aproximació, que vegin les imatges, que vegin les obres, etc. I que, si volen, puguen llegir la seva biografia ara ja ordenada. I, per últim, el que farem també és descriure les autores, i aquesta part a mi em funciona molt, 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 molt bé, i sempre la faig, i és que a vegada que introduïu un concepte nou d'històric, cultural, autora, autor, literatura, etc., demanar-los que facin com una pluja d'idees amb etiquetes, o en anglès els hashtags, no?, de les paraules que creuen que relacionarien amb aquesta autora en concret. I això serveix molt bé per a després, quan tornes, mesos després, que ja no te'n recordes, tens ahí com una sèrie de paraules que d'alguna forma et fan tornar tota la informació que tenies al cap. I va molt bé per a una, practicar en vocabulari, òbviament, però després és una forma ràpida de tindre com un primer contacte amb informació sobre aquesta autora. D'acord? Aleshores, el que farem és... i després, quan cliqueu a les biografies, les teniu així, la vida de Maria Aurelia Capmany, tornarem. Tenim la vida de Mercè Rodoreda, si cliqueu, obrir una nova finestra, i així teniu la biografia desordenada. Per tant, primer heu d'ordenar la biografia, després haureu d'ordenar les fotografies i després el que haureu de fer... les fotografies no les heu d'ordenar cronològicament, que ha sigut una de les preguntes de la sessió anterior. No vos demané tanta faena. Primer ordenareu la biografia, després ordenareu les fotografies i després vos he deixat les etiquetes de la sessió anterior. Aleshores, ho tindreu més fàcil. Podeu incloure alguna més, però no heu d'incloure moltíssimes més. D'acord? Només heu d'escriure així i incloure alguna etiqueta. Veig? Molt bé. Pilar Rahola. Que poc. Sí. Pilar Rahola com a autora catalana internacional. No ho sabia. Jo també. M'ha semblat curiós. Però mira, molt bé, molt bé. Aleshores, un referent, diu Arnau. Teniu alguna pregunta? Fins ací? Ara vos enviaré les vostres sessions i si teniu la sala 1, Mercè Rodoreda, la sala 2, Maria Aurelia Capmany, sala 3, Montserrat Roig,
heu d'ordenar la biografia, ordenar les fotografies i posar les etiquetes. Aleshores, ens tornem a trobar en uns... Ara m'aniré passant per veure com aneu, però jo diria que uns 10 minuts ho podem tindre tot ja. Hem de pensar que això està pensat per a l'alumnat de català i que està pensat per a més d'una sessió. Aleshores, bé, però jo confio molt en la vostra capacitat. Aleshores, anem a pensar que ho podem fer en 10 minuts. Aleshores, on tinc les sessions de grup? Ah, sí. 3. Com vaig a fer automàticament, Sílvia, Anaïs i Adranca vos proposarà que se n'aneu també, però podeu cancel·lar-ho i ja està. D'acord? Molt bé. Doncs ens trobem en uns 10 minuts. Aniré visitant-vos també, aniré passejant-me per les sales. Fins ara. Que sou de les que sou especialistes. Aleshores, també podeu veure com teniu diferents estils d'ordenar les fotografies, etc. Vull dir que tot això també forma part de l'activitat. He vist també que hi havia conflictes per fotografies, que anàveu agafant-los, després pues, l'agafava algú altre. Però sí, jo diria que aquesta és normalment una de les fonts de conflicte, no? Tenim així a Montserrat Roig, però també a Maria Aurelia Capmany. Després la foto de l'entrevista, també són elles dos. I amb això vull dir que és molt important no només parlar de les autores en context i deixar molt clar que van compartir un moment històric, sinó que a més tenien connexió personal, vull dir, eren fins i tot amigues, en el cas d'elles dos. També aquest vídeo de Mercè Rodoreda que vos recomano moltíssim, és una, com Montserrat Roig, fa una descripció del caràcter de Mercè Rodoreda, però veieu com tenia una connexió més enllà de el compartir espai temporal també i ser escriptores, sinó que també hi havia un altre tipus d'afinitats. I amb això tenim, pensem, no, de nou, que som alumnat de català i amb això tenim com una panoràmica ja prou clara d'aquestes tres autores, no, de la vida, cadascú de la que ha analitzat, però també, si no coneixem les altres autores, amb les etiquetes podrem aproximar-nos a més aspectes més concrets, en aquest cas, per exemple, Mercè Rodoreda, si anem a pensar que el grup 3 d'especialistes de Montserrat Roig vol saber qui és Mercè Rodoreda, tindrà com aquestes etiquetes que és com una espècie de resum o primera aproximació a la figura de l'autora. Tindrà Gràcia, tindrà el passat del diamant, segle XX, drama, guerra, no? Que són paraules que ens aproximen a això. I el mateix, tenim també les fotografies que ja ens donen com una imatge també de l'autora, sobretot les de Maria Aurelia Capmany, que són com molt potents, i també les de Montserrat Roig, etc. Bé, amb això tenim la part de les autores, el primer pas dels especialistes, el tanquem, i el que fem ara és torneu des de sessions d'especialistes i el que farem és una posada en comú. Amb això pot durar moltíssim, perquè és una taula en la que parlarem de quins van ser els punts on coincidien les autores i els punts també divergents, vitals de les autores. A la sessió anterior comentava, i volia tornar a comentar, que tenia una columna que no sabia què fer amb la columna, de si van ser mares o no. Perquè, òbviament, la maternitat va marcar molt l'obra i la vida d'aquestes autores, però al mateix temps pensava, si foren tres autors, segurament no posaria aquesta columna de si van ser pares o no. I això em va donar molts mal de caps, la vaig treure, la vaig posar, la vaig tornar, ja no sabia quina era l'opció correcta i només volia compartir-ho perquè, òbviament, la columna pot variar molt. Una idea de Maria La Cueva era deixar una columna buida i dir quins altres aspectes penseu que tenen en comú, si són importants, per què no, etc. Però sí, per exemple, si van ser mares, si van néixer en una família acomodada, són qüestions que la importància que donem pot variar o pot canviar o bé, no sé, que són, òbviament,
estan obertes a debat, òbviament. I si van ser mares o no, finalment ho vaig llevar, perquè sí que és veritat que últimament quan vaig a museus o veig biografies d'autores o de pintores, etc., em molesta personalment que aparega com allà al principi, si van ser mares, amb qui estaven liades, si van tindre un romanç amb no sé qui, vull dir que sempre veig que se'ls relaciona amb altres coses que no tenen tant a veure amb la seva obra, amb la seva producció artística. Aleshores vaig decidir com treure-la, però sí que pense que òbviament és important. Tanque parèntesis amb això. I, per tant, passa a aquesta taula de posada en comú i tenim, per tant, el grup de Mercè Rodoreda es va exiliar, sí o no? Sí? Molt bé. Gràcies, Anna. Ah. Vegeu que cada autora té com unes ulleres. Per tant, es van exiliar, sí. Maria Aurelia Campmany es va exiliar. Jo diria que no, no? Sí, jo diria que no. També. Aleshores, Maria Aurelia Campmany no es va exiliar i Montserrat Roig? Tampoc. Molt bé. I després, va néixer en una família acomodada, ara després diré perquè havia triat aquesta columna també. Va néixer en una família acomodada, Mercè Rodoreda? Bé. Sí. Sí. Mercè Rodoreda va néixer en una família acomodada, però també és important, per exemple, si tenim més temps, si no només 90 minuts, si no ho saben, podem buscar-ho a internet. Ah, va néixer en una família acomodada? Doncs no ho sé. Ah, així diu que sí, que ve, o què significa viure en una família acomodada? Tot això pot ser part del debat, no? De que, per què és important això, què significa això, quines conseqüències pot tindre, etc. Però tenim que sí que va néixer en una família acomodada. Maria Aurelia Campmany? No. Jo és que... Digues, Emanuela. No, jo crec que no, perquè el pare intel·lectual qual era, però sempre estava sense diners. L'únic que tenia una mica més de diners era l'avi matern. Però no es pot dir que... Jo diria que la família de Maria Aurelia Campmany no era acomodada. No diria. No ho sé si l'Alba està d'acord amb mi, però jo diria que no. Van patir bastant. Alba? Sí. Jo crec que diria que sí, sobretot pel tema de l'accés a l'educació i això, jo sí que ho consideraria com a acomodada, no? Tot i que, bueno, pot ser no tant, no? Com si la comparem, però jo crec que diria que sí. Exacte. O sigui, jo crec que això, així es pot obrir un altre debat, no? Què significa ser de família acomodada? Però, òbviament, al principi diu que no li agradava estudiar o que no tenia moltes facilitats per estudiar i per això la van portar a la Montessori. I això, òbviament, pot ser que no tinga com una comoditat econòmica, però sí que té un context que la va portar, va facilitar el fet que ella després acabarà escrivint, etc. O que fora un intel·lectual. Això era pels pares, crec. Sí, pels sí. Pels pares, que eren dos intel·lectuals. La mare també era una dona molt avançada per en aquella sí. època. Exacte. Sí. En aquest sentit, sí, tenia un avantatge. Sí. Tenia un ambient, no, diem, un context familiar que facilitava la creació literària, etc. Aleshores, per això és, no hi ha com resposta correcta o incorrecta, però tot això podem debatir amb l'alumnat. I després Montserrat Roig. Era de família acomodada, no? És que no. Sí? Ah, perdona, és que no veig totes les cares. Heu dit que sí? Jo no en tinc ni idea. Ah, bé. Ah, que no, espereu que m'han escrit en el xat. Ah, sí, molt bé, Arantxa, gràcies. Jo diria que sí. Sí, si busqueu a Google, al nostre Google, apareixerà que venia d'una família burgesa. Aleshores, sí, podem dir que també era de família acomodada. Amb això, l'únic que volia dir, per què havia volgut posar també la columna de la família acomodada, no era per res, sinó perquè estem parlant de la importància, no?, d'incloure veus de diferents perspectives, que vinguin de diferents mons, etc. I el que veiem és que encara
en aquella època sobretot, però encara avui és molt difícil veure veus de dones, però molt més difícil encara de gent en un context familiar, social, més baix. I això també significa que ens estem perdent moltíssims relats i molt importants per a definir la narrativa històrica. Per tant, aquesta columna la vaig posar quan vaig fer el taller a Madrid, però després la vaig treure a altres. Això podeu també vosaltres decidir quins són els punts que voleu destacar i quins són els que no. Però sí, jo pensava que per a nosaltres també és important, estem parlant de veus, no? D'incloure les veus de les dones, per tant, també molt important fer com una reflexió que així falten, quan parlem de dones o d'homes, etc., falten moltíssimes altres veus que no arriben a poder contar perquè tenen altres prioritats diàries, no? Per dir-ho així. Però bé, després, si va néixer a Barcelona, això vaig a fer-ho més ràpid, tenim que sí. El context històric també veiem com el segle XX el tenim complet amb les tres autores i quines coses van fer. Vaig escriure també, escriure, pintar, cosir. Veiem que Mercè Rodoreda va cosir per la precarietat. El que vol dir que el context històric, fins i tot Mercè Rodoreda era escritora, òbviament, però també va haver de parar la seva producció literària per a cosir per la precarietat i pel context polític, perquè estava a l'exili a París, i perquè l'home tenia també... No, després l'home va trobar una feina, perdoneu-me, m'he liat amb això. Però sí, o sigui, només per fer la reflexió que fins i tot les escriptores, escriptores com Mercè Rodoreda, no poden escriure perquè bé, el context no, no ho facilita. Per tant, amb això tenim la part de la posada en comú, que pot durar tant com nosaltres vulguem. I bé, Eva, és que t'acabo de veure ara i estàs parlant abans de l'activitat d'ordenar les biografies. Jo és que amb les biografies o com llegir una biografia sempre tinc problemes perquè crec que és una activitat que normalment pot ser o molt solitària, no? Perquè és llegir un text i això a vegades cau com molt solitari, si ho llegeixes en veu alta també pot ser avorrit, etc. Aleshores, ordenar la biografia em va aparèixer marcant les paraules destacades, però em va aparèixer que era una bona forma d'obligar-los a que es comuniquen constantment, perquè ho han d'estar d'acord, han de negociar quin va primer, quin va després, mentre també estan descobrint la vida de l'autora. Aleshores vaig pensar que era una forma de fer-ho de forma un poc didàctica. Però si teniu més idees o suggeriments, òbviament seran benvinguts. Per tant, una vegada tenim la posada en comú, passarem de nou al Padlet i així som passem a aquesta reconstrucció dels relats col·lectius. Vos comentava... Ah, un moment, ara. Ah, sí. Tenim l'exposició que heu preparat vosaltres, de les autores, i ara passarem a aquesta segona part, on tenim... Estic mirant quantes sou. Vaig a fer igual que abans. Tenim el context històric, no? Guerra, exili i postguerra. Tenim també la ciutat, Barcelona i l'exili, no? L'espai físic on escriuen les nostres autores. També, d'altra banda, tenim el paper de la dona en aquella època. I, per últim, la llengua. Què significava per a elles escriure en català? Que això també és important. A partir d'ací, el que vaig fer és seleccionar obres, fragments de les seues obres, que teniu ací, 1, 2, 3, els he separat per 6 blocs, perquè pensava que seríeu més, això m'havien dit, però resulta que no, però no passa res, improvisem i ja està. Però s'havia dividit en 6 blocs, el que teniu és fragments de les seues obres, i el que heu de fer és llegiu el fragment i decidiu de quina qüestió està parlant aquest fragment. A partir d'ahí tindrem, per a cada tema que estem analitzant, tindrem fragments de les diverses autores i podrem reconstruir com era per a elles compartir en aquest cas el segle XX i com van viure ella, quines eren les diferents perspectives. Això, aquesta segona part, òbviament la podem
podem incloure més textos o reduir-los, etc. Però és una bona activitat, també podríem passar-la a autores actuals o canviar o fer només aquesta activitat, separar-la del taller i fer només aquesta activitat. Però va molt bé també per a mi personalment, m'ajuda molt a si agafo un tema i comence a buscar fragments que parlen d'aquest tema, a reconstruir i teixir aquesta interpretació de les diferents perspectives. I amb això el que farem és tornar a separar per tres grups i el grup primer farà l'1 i 2, segon 2, ai, 3 i 4, perdoneu, no és més complicat. El 2 farà 3 i 4 i el 3 farà 5 i 6, d'acord? I el que heu de fer és llegir els fragments i apropar-los, no, al seu tema. Veureu com moltes vegades no tenen una resposta claríssima, però bé, això també forma part del debat, etc etc. Amb això, ara vos torno a enviar. Tornar a assignar. Molt bé, vos torno a enviar, vos tornaré a visitar i en uns 5-6 minuts ens tornem a trobar, d'acord? Sí, estem tots ja. Gràcies, gràcies. Aleshores, bé, això, hem tingut un problemeta perquè hi havia dos grups treballant amb el 5 i el 6 i hi havia conflicte de que s'emporten el text. Ens robaven les coses a l'Emanuela i a mi. Sí, ja ho sé, no vaig a dir... És molt injust, això és terrible. És veritat, No vaig a dir què ha sigut. Es mantindrà l'anonimat, però ha sigut un malentès. Però bé, aleshores, Això era només perquè veiereu el funcionament de l'activitat. Vos convide a que, si teniu temps i ganes, més tard vos passegeu per el Padlet i que podeu llegir els fragments de les obres relacionades amb els temes que havíem dit que havien seleccionat. I és una forma també per a l'alumnat de, una, negociar, primer negociar quin fragment va on i, ah, no, però és que parla de la ciutat. Sí, sí, no, però també parla del context històric. Ah, sí, sí, perquè així diu això i així i allà diu allò. Aleshores, és una bona activitat per a que també negociïn tot això, però també quan ja està fet, això quan ho vaig fer presencial, el que vaig fer és imprimir-ho tot i ho vaig pegar a la paret. Aleshores, ells podien físicament passejar-se i si tenien la ciutat Barcelona i l'exili es passaven per allà llegint els tres fragments i a partir dels tres fragments es feien una imatge. Ah, altra cosa era que cada color és d'una autora, no sé si és que ja ho havíeu vist, però també tot això ajuda, pensem que no tenen la facilitat que teniu vosaltres perquè no és la seva llengua materna, aleshores tot això ho facilita. Per tant, el paper de la dona... Ui, jo crec que no hi havia tant... Jo pensava que no hi havia tant el paper de la dona. Però és igual, tot això després podeu anar comentant-ho i per què ho has posat així. Ah, és veritat, però jo pensava que això no hi ha resposta tancada, per dir-ho així. Aleshores, amb això, tornaré a fer més menut, però amb això tenim com el nostre Padlet, no? de tota aquesta activitat o de totes aquestes activitats que hem fet durant els dies. Tenim la part de les autores, tenim els vídeos. Això també, com hem dit que seria més d'una sessió, també podeu convidar-les i convidar-los a enriquir el Padlet durant tota la setmana. I amb això el que vull dir és poden agradar les així veieu, poden agradar les publicacions, poden comentar-les. Jo també els vaig convidar a si volien, escriure ells també fragments que pensaven que podrien, que es posaren, no, en la situació de l'autora i que feren com un exercici d'escriptura creativa o que comentaren el vídeo. Si també una cosa que em va anar molt bé que jo no m'imaginava que podia funcionar era que les vaig convidar a si coneixien alguna autora en la seva llengua materna que també la compartiren si els recordava una d'aquestes autores i que la presentaren. I amb això volia ensenyar-vos també quin va ser, perquè això va ser, aquesta és l'activitat pensant que tenim un grup gran, d'acord? Perquè això ho vaig fer a la TPC, etc. Però què passaria si no tenim un grup tan gran com és el que passa moltes vegades o la gran majoria de vegades? El que jo vaig fer, que va ser com un poc més casolà, va ser a l'assignatura de Cultura Catalana,
els vaig proposar, és que ara torna a fer, jo el que vaig posar és les tres primeres columnes, la resta les van posar ells. Aleshores, jo vaig posar les tres primeres columnes, Mercè Rodoreda van treballar l'activitat de la biografia un dia, l'altre dia van treballar Maria Aurelia Capmany amb la biografia de Maria Aurelia Capmany, aleshores, tot l'alumnat era especialista de les tres autores, d'acord? No vaig poder dividir-los en tres grups perquè no eren prou. Aleshores, el que vaig fer és cada dia treballar amb una autora i durant la setmana havien de comentar i compartir coses al Padlet. I havien de també buscar fragments d'aquestes autores, havien de comentar el vídeo del Polònia, etc etc. Havien de treballar, o sigui, havien de tractar-ho com si fos una xarxa social. Què va passar? Que em vaig trobar que quan va acabar les tres setmanes que jo havia planificat a l'Assignatura de Cultura per a aquesta activitat, van fer la posada en comú, etc etc. I van continuar, com si fos com un record o com un souvenir, no?, de la classe de català, van continuar afegint altres autores, comentant coses, i va ser com molt... Volia... La veritat és que era un grup molt, molt agradable i bé. Va ser com una activitat que no, jo no m'esperava que anara tan bé, la veritat. I no sempre passa, òbviament, això també s'ha de dir, però enguany vaig quedar molt contenta amb aquesta activitat. El que vull dir amb això és que es pot adaptar a qualsevol situació i a qualsevol... amb el model o l'estructura, a partir d'ahir ja no puc insistir més en que el feu vostre. Que el feu vostre, que el modifiqueu, etc. Que es quedeu les coses que vos agraden, les que no. I amb això, les conclusions que em donen... volia que... A veure com anem... Ah, bé, anem bé de temps. Jo pensava... Abans d'haver donat el temps. Bé, aleshores, només les conclusions que volia fer, com construïm un relat col·lectiu... un relat col·lectiu el construïm narrant la nostra pròpia realitat, no? Que és la que millor coneixerem en el nostre cas. La històrica i la present, les nostres inquietuds, les nostres reflexions, les nostres vivències. Això pot ser tant escrivint, no? Això és com la més evident, però també pot ser amb cartes o relacions epistolars, que avui dia sabem que és el WhatsApp, no? Són les nostres relacions epistolars. I un exemple era un llibre que va rebre molts premis, el Premi de Drets Humans, també la novel·la, d'un refugiat que va escriure una novel·la a partir de converses del WhatsApp, on contava que era el que li havia passat al camp de refugiats de l'illa de Manus. Aleshores, això és un exemple del poder, no?, que tenen els nostres relats, no només a nivell literari, sinó a nivell també personal i directe. No? Després també tenim com a exemples l'etiqueta de Her Story, que no sé si la coneixeu, però és com per a donar visibilitat a la història de les dones. També tenim... Història en femení era l'opció que donava Optimot al Twitter. Vaig buscar si tenia alguna versió en català, però òbviament com que juga amb la paraula... És difícil trobar una paraula en català que funcione tan bé. Després tenim el moviment de MeToo, que també coneixem, i, per exemple, a les jornades també, això també és un relat col·lectiu, que és el mateix que el va dir a l'ATPC o a un curs de català. També tenim un relat col·lectiu de què ha passat a ese curs de català o a ese TPC o a les jornades, etc. Que també si compartim, si donem veu, si verbalitzem el que ens està passant, serà una forma de teixir aquest relat. I, per últim, si hi ha algú que no li agrada escriure, també, òbviament, amb fotografies, amb imatges, amb dibuixos, tot això també pot formar part del nostre relat. I per què? Perquè és important el relat col·lectiu? Bàsicament perquè forma part d'una de les eines més importants per pensar el món on vivim, i de forma crítica, perquè és també molt important per a cultivar la nostra creativitat, no? Necessitem veus, necessitem diferents perspectives, també per l'aprenentatge personal i col·lectiu com a societat. Això parlàvem abans també, no? Quan no comptes les coses, penses que pot ser només et passen a tu, i que això és una cosa que ha passat, ho hem vist en molts moviments com el MeToo, però bé, en moltes altres àrees també
dels relats, que quan els hem compartit hem vist que era una cosa possiblement sistèmica, i tot això, òbviament, per això és tan important compartir i verbalitzar, posar paraules. I per últim, també perquè és molt important tindre un escenari cultural molt més ric i molt més divers del que tenim fins ara. No he trobat ara, però si veieu als museus, als teatres, als cinemes, a les biblioteques, a les llibreries, fins ara l'escenari o les veus que hi havia no eren molt diverses, no eren molt riques, eren d'un col·lectiu ben concret. Aleshores, això també hem de lluitar perquè canvi. I això també podem lluitar perquè canvi a l'aula de català, òbviament. I per últim, bé, l'Audre Lorde, que no és, era dels Estats Units, però va ser veïna nostra, no va dir meua, però va ser veïna nostra, també de la Sílvia, perquè va viure a Berlín durant molts anys, i donava aquesta frase que a mi m'agrada molt, que diu, espero que m'ho fes, és que estic parlant tan seguit en Zoom, me falta l'aire. Diu, moltes vegades pense que haig de dir les coses que em resulten més importants, verbalitzar-les, compartir-les i fins i tot amb el risc que siguin rebutjades o malenteses. És el fet de dir-les que em fa bé, més enllà de qualsevol altre efecte. Per tant, sabem que moltes vegades ens hem callat o no hem compartit les coses per por o per vergonya o per mil altres coses, perquè pensàvem que potser no eren tan importants, però sobretot la importància, no? Així tenim la xarxa Llull, que és tan important, no? La paraula xarxa és una de les paraules més utilitzades a les jornades, però aquesta importància de la xarxa realment és molt important, de compartir, d'ajudar-nos, contar-nos les coses, cuidar-nos, etc etc. Amb això, és que no sé si m'estic oblidant alguna cosa, crec que sí, perquè és que com és la segona vegada que faig el taller, però si no, si me'n recordo després ja ho diré després. I bé, i per acabar, havia fet aquesta obra d'art, que espero que ningú se va fer com una falta de respecte, però és com em vaig imaginar que estarien les tres autores si saben que estem parlant d'elles a les aules de català. Ho celebraran, jo crec, les tres juntes. Per tant, moltes gràcies, i després, si teniu temps, però a veure, crec que com no som molta gent, podem comentar-ho, però això era un formulari de feedback. Si voleu, podeu posar al mòbil, són 2 minuts. 2 minutets. I m'anirà bé. És només què vos ha agradat i què penseu que pot millorar. O sigui, no vos faig treballar ja més per avui. Molt bé. Aleshores, ara sí podeu obrir els micròfons. Què vos ha aparegut? Quines coses canviaríeu? Quines no? Penseu que podeu adaptar-ho a les vostres aules? No? Bé, això. Espero no haver-me allargat massa o no haver-me liat massa les paraules, perquè és la segona que faig el taller i la veritat és que és un poc estrany. Però bé, això. Vos convido també a duplicar el Padlet, a fer-lo vostre. I res, comentaris. A mi em passaven dues coses pel cap ara. Digues. Una que és que els... Clar, està limitat a persones que ja saben català. Ah, sí, sí. Perquè si no, pensava en els cursos de cultura, no? Que moltes vegades, almenys jo em trobo ara, per exemple, que se m'hi apunten persones que no han après català. Aleshores, aquí, o sigui, és una reflexió només, que la limitació seria trobar material, és a dir, textos traduïts, que el visat està molt bé, però clar, té les seves limitacions. Sí. No? Això sí. I, o sigui, això era la reflexió més negativista. Després, una pregunta era si t'havies plantejat incorporar-hi, per exemple, algun exercici de traducció. Perquè jo he tingut experiències molt bones proposant la traducció de coses literàries, o sigui, coses o petites obres poesies o fragments literaris molt curtets, que ha sigut superxulo realment el resultat. No sé si t'ho havies plantejat tu. La veritat és que no sé, suposa que igual depèn de la universitat. Pot ser sí, però jo no he fet mai traducció i el meu alumnat tampoc. Així la traducció no és la facultat des de llengües romàniques, però no té traducció.
Aleshores, l'alumnat que tinc pot fer traducció, però és igual de nou per a elles i per a ells que per a mi. Aleshores, alguna vegada ho he fet, però no ha sigut, com tu dius, una experiència xulíssima. I, no? O sigui, ha anat bé, però no... Vull dir, altres coses m'han funcionat millor. Amb l'alumnat que jo tinc, si teniu un alumnat, el vostre context convida a la traducció, per descomptat, crec que pot ser una activitat molt, molt interessant. També per a endinsar-nos, no?, en els fragments, com discutir-los, etc. Crec que pot ser molt interessant. Però sí, pel meu context, no tant. Sí, vale. Jo... Sí. Ai, Laura. No, no, he dit que sí, que... O sigui, en el meu cas, els meus estudiants tampoc no són de traducció, però a vegades els llences aquestes coses i m'han, o sigui, han respost molt bé, no? Però, molt bé. Però dit això, molt bé el taller, sí, m'ha semblat superxulo. Gràcies, Laura. Sí, només volia dir que lligant amb el que deia la Laura, que se m'acudia i t'ho he posat aquí en aquest formulari que ens has passat, es podria, doncs, a partir de textos, doncs, aquests fragments que es proposen, doncs, si es proposés, per exemple, traduir-ne alguns, fins i tot traduir o breument les biografies de les autores, doncs es podria organitzar fins i tot una mini-exposició, no? Sí. I has d'arribar a fer una mini-exposició, generar contingut català-alemany o el que fos, no? I llavors fer com una, sí, com una, sí, petita exposició a imprimir o a posar material gràfic, doncs, d'aquest que s'ha treballat al Padlet o alguna cosa així, no? I això seria, entenc que la presencialitat és el que dius, una exposició física. Sí. Sí, o sigui, jo crec que això seria molt, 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 molt guai perquè podria servir per a captació d'estudiants. Vull dir, els nostres estudiants han treballat l'assignatura i veuen, o sigui, han treballat el tema, però a més veuen que això queda traduït a una exposició que la resta poden veure els passadissos del departament, jo què sé, mil coses. Crec que això seria una idea molt, molt xula. O sigui, jo la veritat és que quan vaig fer el taller era a altres universitats, aleshores només tenim una setmana i el que després feien el material ja desapareixia d'allà. I després a la nostra universitat, la veritat és que ja... He començat el taller quan ja estava en el plànol digital, però crec que això seria una idea, jo també ho havia pensat, perquè estem parlant d'exposicions, que estem fent exposicions, però estaria molt bé fer exposicions sense les cometes, o sigui, passar-les als passadissos de la universitat, traduir-los, traduir els textos i després ells mateixos poden explicar-ho. Jo crec que això seria una idea boníssima. Gràcies, Arnau. Jo me'n vaig de la xarxa ja. Vull dir, gràcies per la idea, però jo no la podré aprofitar. Però si vosaltres la podeu aprofitar, perfecte. Doncs has donat la matèria prima, no? I... Sí, i ara ja és cosa vostra. Què més? Teniu alguna cosa més? Algun comentari de millora? No sé. Res, que moltes gràcies, no?, per compartir-ho, sobretot perquè és molt flexible també, no?, el taller i es pot adaptar molt fàcilment. I aleshores jo crec que te'l copiaré una miqueta. Sí, sí, no, però això està. Xulíssim, està molt bé, Anna. I m'agrada molt també com has treballat el tema de les biografies, perquè jo estava pensant el mateix. Sol ser una activitat una miqueta... Sí. Mira si la treballes solitàriament, com has dit tu, no? I m'ha agradat moltíssim això. Gràcies. Gràcies. Sí, no, vull dir, això és el que més vull insistir, que està el model del taller, però a partir d'ahir ja podeu... També sé que he triat a les autores com més conegudes i tampoc, també està bé que coneguem a altres autores, no? Està molt bé conèixer a autores, primer, ja sabem més del que sabíem i a partir d'ahir ja que coneguen a moltes més autores. El primer pas ja el tenim i després podem seguir a partir d'ahir. I jo, Anna, també et volia donar les gràcies i felicitar-te, no?, per tota la feinada, pels bons materials. Segur que podem treure moltes idees i després per les nostres, com ens has dit. Moltíssimes gràcies. Gràcies, Eva, ja ho sabeu. Jo ja ho compartic. Amb això, sí, les biografies ho vaig fer a partir d'escriptors.cat, que apareixia ahir després, però
sí, també les podríeu modificar, o perquè dia de l'exposició amb les fotografies, etc. Podrien ells també traduir una biografia més resumida, no ho sé, també podria ser una activitat, no ho sé. Ha aparegut també, només per curiositat, ah, bé, primer, vull dir que els únics homes que han vingut a este taller han sigut Adrià i Arnau, i crec que s'ha de dir, perquè jo pensava que seria... Jo dic, home, serà la majoria homes perquè, no ho sé, pensava, dic, perquè igual volen informar-se de com fer-ho, no? Però no, no ha sigut el cas. Abans han sigut totes dones i ara esteu vosaltres dos. Així no és que bé, vos necessitem també, eh? Vos necessitem. Aleshores, gràcies per haver assistit al taller. I després també vull dir amb això, que què pensàveu de... Perquè és que de veritat que a mi em va aparèixer, i estava abans Maria la Cueva també, amb estat parlant, segur que Maria la Cueva treballa moltíssim aquest tema, i així també sé que, perquè veig també hi ha moltes que treballeu amb literatura i amb dones escriptores. Què penseu sobre si parlar de la vida, obra i sobretot de la maternitat de les autores o no? Sé que és un tema complicat, però és que jo, com que no és la meva especialitat tampoc, vaig pensar, no sé, no em trobava còmoda posant-ho, però al mateix temps, òbviament, té una importància molt, molt gran, no ho sé. Jo entenc el conflicte, perquè a més jo també estic treballant una miqueta amb aquests temes i sí que m'he trobat també amb el conflicte de d'acord, estic treballant amb bibliografia, m'he de centrar en la bibliografia, però alhora tampoc puc obviar la biografia, no? Depenent de moltes dones, vull dir, sí que és, no sé com dir, sí que condiciona la teva producció també. Llavors, jo sí que entenc per què no ho fas o per què produeix també conflicte, però jo en alguns casos crec que sí que és important. Uh-huh. No, vull dir, imagina que un dels exemples haguera sigut la Marçal, com no pots parlar de la maternitat, no? Vull dir, jo que... Però per norma general, jo crec que a moltes autores sí que els ha condicionat moltíssim. Sí, sí, òbviament, i més al segle XX. De fet, en moltes autores pots fins i tot detectar com buits en la bibliografia que es corresponen amb la maternitat, per exemple, no? Uh-huh. Vull dir, jo crec que sí, però és el que dius tu també. Després ho penses i dius, bé, però amb els homes no tenim la mateixa consideració, no? O què passa? O normalment estem separant literatura de dones, literatura d'homes i... És que és un debat. Sí, sí, això també és un gran tema, no? El parlar de literatura de dones... O sigui, estic intentant trencar el fet que diguem, és literatura escrita per dones, per tant, és per a dones. Sí, totalment. Però després, òbviament, jo les estic separant molt clarament. Sí. Laura, perdona, digues. Que precisament també, o sigui, es pot mencionar i aprofitar-ho per explicitar aquesta realitat. Sí. Perquè molts estudiants en són conscients, però molts no en són conscients. No, també, si tens estudiants que tenen 18-19 anys, alguns poden haver sigut activament o críticament molt actius, però d'altres no, no? I pots aprofitar per fer-los veure aquesta realitat de dir, no, els homes sí, no sí. I les dones sí, no? Sí. O sigui, jo estaria a favor de mencionar-ho. I però... posar-ho en context, sí. Exacte. Molt bé, molt bé. Doncs no sé, moltes gràcies. Jo crec que podem tancar per si voleu anar a fer un pipí curt o abans de la segona sessió. Però moltíssimes gràcies. Espero que vos hagi agradat i res, com ja he dit, compartiu, etc. Gaudiu-la, feu la vostra i tot això.